malgrat doncs, que ha sigut un any molt complicat, ha sigut un context molt desfavorable, podem anunciar que el resultat d'acció de les inversions captades per la nostra agència d'internacionalització i de captació d'inversions de la Generalitat ha estat molt notable. Ha sigut el tercer any amb més volum d'inversions captades per acció en tota la sèrie històrica que comença l'any 85. La Generalitat va captar, a través d'acció, 480 milions d'euros d'inversió estrangera directa a Catalunya. I aquest és el resultat més elevat des de l'any 2008. Aquests 480 milions d'euros captats directament per acció l'any 2020 es concreten en 77 projectes d'inversió estrangera a Catalunya que han permès la creació de 2.300 llocs de treball i el manteniment de 1.140 llocs de treball més creats anteriorment.